Doncs vinga, res diferent de com ho havíem previst i efectivament no hem estat capaços de parlar al cim perquè ha sigut trepitjar aquest cim que portàvem tant temps esperant per poder doncs, fer-lo amb ell també, perquè de fet l'hem sentit molt proper al Jaume en aquesta muntanya, la Punta Xespadera, la Punta Xespadera que per mi és la punta del Jaume, vull dir que es diu Xespadera però és la seva muntanya, la que teníem pendent. Som a un altre cim, perquè hem fet, ara us ho explicarem, Déu-n'hi-do que hem fet, Déu-n'hi-do que hem fet al sortir del cim, una cresta impressionant, increïble, guapíssima de fer, amb alguna part de mal país que diuen aquí, que estan al tanto, però molt maca, Digues-hi. Mal país. Mal país, sí, que teníem i bueno, hem fet quants cims han fet al final, Josep Maria, perquè ara estem aquí també a l'últim dels cims, no?, que hem pogut arribar-hi des de la zona on visualitzàvem ja l'Ocampo, no?, que se'n volem anar. Quants cims han fet? Bueno, han fet 3 cims, Han fet la Xespadera, que era el nostre objectiu principal, han fet el d'Aiguasi, que estava, diguéssim, havia el tram de cresta de la Xespadera de l'Aiguasi, s'ha de fer per la cresta. Hi ha diverses fites, has vist, que ens marcaven de flanquejar, però han fet bé, han anat per fil, una aresta maca, uns passos francs, uns bloc bo. En aquest cas no hem anat assegurats perquè, vull dir, no ho precisava, perquè era una aresta d'una certa facilitat. I ara hem arribat aquí a l'Aiguasi. L'Aiguasi ens ha donat un llom pedregós, ja no podíem dir cresta, fins a un coll trencat. Aquest coll trencat, hem vist que a partir d'allí la cresta es tornava molt irregular i un tant trencada, i hem decidit, mira, el camí que has sigut tu, que ens has dit, ostres, aquest camí té que portar fins al collet de les Comes Altes, no? I, ostres, doncs sí, hem tingut aquesta sort que t'han fet cas, han fet tot aquest camí que anava just per sota l'aresta, fins a arribar a peus del Comes Altes, que és un cim que aquí li diuen mal país perquè realment fa por, per tot arreu té... Molt de pati, i realment, però bueno, estàvem tan a prop que al final no era un objectiu, però hem dit, ostres, doncs vinga, al Comes Altes. I aquí estem, no?, dalt del cim de Comes Altes, unes vistes espectaculars, l'arribada per blocs, a la zona de Comales Vienes, un desert de pedres impressionant, vull dir, són aquestes vistes que et queden a la retina, que et queden per sempre, i per l'altra banda, doncs, el típic, els boscos, ja cap a la Vall de Cavallers, la Vall de Boí, aquest verd que ara només ens queda baixar aquí al Coll Arenós. Ja veiem que el paisatge des d'aquí canvia, que es torna un paisatge barrejat de roca i pastos, i de pastures, i anem, ara baixarem i ja ens despedirem dels cims, i no sé, com ho veus, al campo que li diuen aquí, haurem d'anar cap al campo. Per cert, mira, a la Xespadera es veu perfectament delimitades d'aquest cim, es veu molt bé, i tota la cresta que han fet també es veu perfectament, és a dir que és la visió que tenim també des de baix, però ja veiem la veiem a la Xespadera doncs perfectament també, però ara, mira, està super ben definida, i si canviem allò obrim una mica la visió cap a més lluny, i ampliem el zoom, veiem que estem veient els principals cims d'aquí dels Pirineus i dels voltants, no? Fixa't, mira, tens el Cotiella, tens l'Aneto, que es veu perfectament, el Vall Ibierna, tota la part tenim aquí davant el mur dels Besiberris, és impressionant. El Besiberri Nord, aquesta punta de fletxa que és la muntanya per mi de les més boniques que hi ha aquí a la vall. Després ja no cal dir-ho, aquí davant tenim el Comales Vienes, que és potser un dels 3.000 que més es fa, que és relativament senzill i curt perquè es fa molt poca distància, aunque el desnivell és considerable, i ja per tota aquesta banda d'aquí, la Pala Alta de Serradell, tots els cims de l'altra banda del Vall de Boí, veiem el de l'Uí, la Pala de Morrano, és espectacular, vull dir, estem en un punt, en una atalaya que podem divisar totes les muntanyes que hi ha al voltant, inclús del Prepirineu, no? Més enllà veiem-les amb sombra, però les veiem i les intuïm, no? És impressionant, d'aquestes muntanyes que te fan un regal quan arribes, i el regal és la mirada aquesta que tenen, que és impressionant. El regal, quan fèiem el senderó per arribar fins aquí, des de la Xespadera, des de la part de cresta, ha estat també veure un grup d'issars, una bona colla, potser anaven 7 o 8, a la part també d'aquí de la collada, no? N'hem vist, bueno, eren baix i hem pujat fins a dalt, no? Sí, bueno, els isards aquí és l'animal salvatge per excel·lència que tenen. També tenen l'os,
que se n'han vist alguns per aquí per la vall, han atacat algunes vaques, però bueno, recordem que l'os, si no les torbes o si no el tens allò encerclat i que té els petits, no t'ha d'atacar i mai té per què ser agressiu. Una altra cosa és que vagi amb alguna cria i es trobi tancat i que estigui estolpàs. Sempre recordem, t'has de fer petit, t'has de sortir del seu camí, fer-te petit, no encarar-te amb ell, i en principi l'os no ataca mai a l'home. Això és el que tenen que tindre en compte i només és això. Ens hauria agradat veure l'os, però desgraciadament l'os quan t'olora marxa i aquí l'únic que veus els isards perquè estan ja mig acostumats. I també marxen, Ho recordem, que hem fet la punta Xespadera, que té gairebé 2.900, és a dir, que és una muntanya que no són 3.000, per tant no és de les més conegudes, i que era la muntanya que tenia pendent el nostre amic del programa, el Jaume Ramon, d'aquí, veí de la vall, que malauradament ens deixava i que volíem fer plegats, no va ser possible, avui l'hem fet amb el seu. L'hem fet des de Cavallers, de fet fins a Cavallers ens hi hem portat, la Leo, que des d'aquí li enviem una abraçada també, ens hi hem portat, hem pujat per Cavallers per una costeruda tartrera amb molt de grau de desnivell, que allí sues de valent, i després anar pujant, fins que arribes a la zona de llacs, on ja veus la Xespadera, però... I ara estem tornant per una altra vessant, és a dir, que estem fent una ruta diferent, perquè tenim el cotxe a baix a la zona de Sant Nicolau, al pàrquing allà davant, a la Farga, i estem baixant per l'Ocampo, que diuen aquí, que és una esplanada verda que es veu perfectament des d'avui, Sí, ens han dit que allí pujaven les vedelles femelles que no volien que quedessin embarassades, les aïllen i les porten a aquesta zona, i bueno, a veure què ens trobarem, vull dir, anem baixant, ens queda un tram llarg, perquè el campo queda lluny, vull dir, aquí tenim uns prats que això no és encara el campo, ara arribarem a Collarinós i hauríem d'anar tirant, perquè se'ns farà tard i també, si acabem avui aviat, és un gran què. Tenim també, com sempre, el nostre Rapsoda, que ens farà una poesia, com sempre, dedicada, evidentment avui dedicada al Jaume, però la farem més endavant, perquè volem fer una nova connexió baixant des de més avall, i veurem on és la propera connexió, però de moment tenim ja el cim, aquests cims en plural, que si voleu anar mirant fotografies, doncs també penjarem a les xarxes, al Twitter, a l'Instagram, al Facebook del programa, al Pont de Mahoma, i doncs això veureu aquests moments que hem anat compartint i que volem compartir amb tots vosaltres i també tots aquells que ens escolteu. D'aquí una estona tornem a connectar. Vinga, fins ara. Ja m'ha arribat al campo, a Josep Maria, però escolta, tu fes al tanto perquè mira que ens estan... Les vaques que venen corrent, tio, corre. Espera. Puja aquí la roca aquesta, tio, que no crec que vingui. Hòstia, el seu s'ha pirat cap a baix, el cabró. Ja venen totes, tio. Però són petites, Ja! Tira una pedra, ostres. Saps què passa? Que es creuen que som els pastors, segur? No ho veus? Hòstia. Sebas, fes-la fora! Va, anem a recuperar el camí perquè el que no podem és tirar muntanya avall amb les vaques. Anem a veure si les podem espantar una mica. Ostres, que foten impressió, Bueno, és que penseu que hi ha no sé, una vintena de vaques, són joves, Sebas, és el que ens havien dit, espanta-les! però que es deuen pensar que hem arribat aquí a l'Ocampo i es deuen pensar que som els pastors i potser els hi han de menjar, a saber. I han vingut totes de cop cap a nosaltres, però corrents, Mira, aquí al racó hi ha un bidó del ramader. Segur que s'ha pensat que li veníem a donar pienso o alguna cosa. Sí, sal. Vale, doncs escolta, quedem seguida damunt de la roca i espantem-les. Va, talla, Josep. Bé, ara anem a aclarir el tema de les vaques i tornem, vinga. Jau! Doncs vinga, les vaques han quedat per allà dalt, Josep Maria. Hòstia, tu, menys mal que les han pogut espantar una miqueta i hòstia, costa de trobar aquest camí del Serrat de Colomers, No és fàcil, la gent que porti el mapa d'Alpina, que pensi que no hi ha camí. Estem tirant de GPS i tirant per el que és el llom d'aquest serrat i més o menys ara hem trobat ja alguna fita i estem arribant ja... Mira, aquí hi ha una cruïlla
i ens han parat aquí a descansar, però hi ha ben bé 500 metres de desnivell que no hi ha pràcticament cap senyal. Aquí jo abans he vist la Farga, que és on tenim el cotxe, i també la zona de Sant Nicolau. Ens queden 300 metres de baixar, però ara ja més tranquils, el camí ja està més marcat, però dalt de tot, entre les vaques que ens perseguien, que ens han vingut baixant el camí, però que ens seguien, no sé què volien les vaques, però bueno. I ara aquí ja hem arribat amb una cruïlla que la veig més tranquil·la, però aquest al serrat d'aquí del Colomer, ostres, per ser un camí marcat amb un mapa d'Alpina, si algú algun dia s'aventura a baixar per aquí, que vagi el compte del que fa i sobretot que tingui molta experiència, perquè no és un camí per qualsevol, Molt costarut, Hi havia alguna resta també d'haver caigut, com aquest d'aquí, de llau segurament, no? O d'acumulació de neu, que ha plogut molt, hi ha hagut molta neu també aquest any. Ha sigut tot atípic, perquè evidentment no hi ha hagut temporada, com aquell que diu, per tot el tema de la Covid-19, però hi ha hagut molta neu i també molt de pes als arbres i aquí es veuen uns quants, d'arbres caiguts. Aquest deu ser del tercer any, no crec que sigui aquest any. Això ho arrenca el vent i la neu. Quan s'acarreguen de neu, si hi ha una miqueta de vent, ens tomba pel pes. De totes maneres, ja has vist que aquí hem fet servir la nostra experiència, que també, com deien, l'experiència és un gra de dient a l'Emili, pues ja t'has fixat que quan fèiem el camí teníem dubtes si era camí o no era camí, de tan malament que estava, aquests petits pins amb les branques tallades amb serra o amb destral ens donaven la pista de que, ostres, això ho ha fet un home, ho ha fet un pastor, ho ha fet un buscabolets, ho ha fet un caçador. Per tant, ja ens donava una petita pista. Fent servir aquestes petites pistes que vas intuint, al final hem trobat fites cada vegada més, i ara que ja amb el cruce que hem arribat, ja estem segurs que estem al camí correcte. No? De fet, ja veiem visualment, però clar, un camí de bosc que agafes, que no hi ha camí, que et pots trobar penya-segats, te vols trobar 1000 problemes, vull dir, no era fàcil aquesta baixada, ja al poble ens van avisar, l'Ivan, el taxista, el Jordi ens van avisar de que, ojo, que podeu tenir problemes allí, que podeu quedar tancats, i és veritat, potser de tot el dia, perquè jo la cresta potser la domino alguna més que això, però jo crec que això ha sigut el més difícil del dia, o almenys el que menys inseguretat ens ha donat. L'altra opció era baixar a Llabreta, però no ens interessava baixar a Llabreta, perquè teníem tot un recorregut encara fins al pàrquing de la Farga. Mira, per cert, el Laúd aquí darrere, imponent muntanya d'aquí davall, 2.500, molt maquíssima, de fer. De fet va ser el que van fer amb el Jaume, la darrera muntanya que van fer amb el Jaume, que és impressionant. Hi ha un company nostre de la Cordada, que ja sabem el que ens diria, no?, del Laúd. Aquesta fletxa que ensenyala què? Ensenyala l'espiritualitat del cel, ensenyala la direcció del més enllà, no? Qui seria aquest company? Ricard Fernández. Segur que el Ricard aquí ens diria això, no? Que aquesta muntanya, aquest emblema, que és emblema aquí tots aquests pobles, que és una muntanya molt estimada, clar, és que és una fletxa cap al cel, no? És preciosa. A més és molt verda, hi ha molts prats. Jo l'he fet, com tu, i quan arribes dalt arribes molt cansat, perquè estem pensant de muntanyes de menys de 3.000 metres, però que surts de molt avall. Per tant, són muntanyes de 1.200-1.300 metres de desnivell que et posen a puesto, vull dir, no són muntanyes fàcils. I bueno, potser podríem anar a mirar al nostre amic Sebastià, a veure si ens deleita amb algun petit vers, no?, del dia d'avui, perquè avui ha sigut un dia de moltes emocions, vull dir, i ara feia dies que no plorava, però... No, la Palatge Espadera, doncs bé, l'emoció ja ha estat tremenda, no? Vull dir, m'emociono de recrear-me en aquesta situació tan efectiva que hem viscut, no? Bé, ja sabeu, ho dic sempre al programa del Pont de Mahoma, no?, que el poema algú l'acabarà quan el llegeixi, veritat, o el mateix autor, doncs, reescriu. Penseu que ara ho comentava el Josep Maria i el Pep, no?, de totes les dificultats i els palets que hem tingut al llarg de la sortida d'avui. Això vol dir que, clar, vull dir, tots hem hagut d'estar amb molta cura, sobretot quan hem crestejat, i el poema, doncs, bé, l'únic que us puc dir que és un primer esbós, i suposo que en un programa de ràdio Pep, doncs, ja portaré la versió definitiva. Però m'he conjurat amb el Jaume i li he promès que li faria un esbós, no?, i que ell ja acabaria el poema, sí? I bé... Així que veurem el programa avui, perdó. Així que veurem el programa avui, Acabem aquí i deixem-lo dels 300 metres que falten. Bueno, potser vols acabar aquí, doncs, amb el poema, sí, no? Sí, perquè ara ja tornem arribem al cotxe. Si tornem a Tornavaques, connectem de nou, que això ha sigut l'hòstia. Company Josep Maria, gràcies. Moltes gràcies a tots i vinga, seves ànims i ànims a tota la família del Jaume i sempre amunt. Dedicat amb ell. Avui el programa, aquests dos programes, avui en Jaume Ramon, a la Leo i a la Maria i a tots els amics del Jaume Ramon.
Així diu el poema. Bé, el Pep i el Josep Maria estan bien el manuscrit i les ratlles i les reescriptures. Vull dir, si tinc algun lapsus ho sento. Jaume, tu saps que sempre ens quedarà una muntanya per assolir, un poema no escrit i un darrer silenci. Nosaltres sabem que en la retina del paisatge s'hi endevina la teva mirada, les onades del llac, de vegades la tempesta o un estel fugaç. Sabem també que som fragments del temps, com aquests blocs que ara grimpem de la pala gespadera i que resten aquí encara esperant el teu alè, la teva darrera mirada, el darrer poema. Sí. Sí, estem gravant. Estan gravant encara. És un crac, us dic que ho hem vist, ha fet això mentre baixava i ens perseguien les vaques. Ha fet això, és increïble, M'ha emocionat. Gràcies, que vagi bé. Salut, Jaume. Fins aviat. Avui amb la mirada amb el teu estimat laüt, Jaume, doncs tanquem aquest programa i te dediquem íntegrament a tu. El teu record que estarà sempre amb nosaltres i sempre doncs, també per aquí, per les muntanyes de la vall. Una forta abraçada. Doncs justament així és com havia d'acabar aquest programa, aquesta, si més no, era l'intenció, però vam arribar avui i allà doncs van tenir l'oportunitat de descobrir el per què de les vaques que ens empaitaven a la zona de l'Ocampo. Vam poder parlar amb un jove ramader, per tant, cultura viva d'aquesta vall, un jove ramader també muntanyenc, el Manel, que ens va explicar que en realitat les vaques no volien revenja perquè un dia o altre acabem menjant algun bon entrecot o algun filet en algun restaurant de la vall. Simplement volien un grapadet de sal, era el que ens demanaven, empaitant-nos per aquella zona de l'Ocampo. Ens ho va explicar el Manel, aquest jove ramader, i també vam poder parlar amb un dels culpables de que hàgim estat bona part del programa utilitzant aquesta expressió que vam conèixer justament en aquesta expedició a la vall d'avui, mal país. Aquesta expressió doncs, per definir que una zona, que una part d'una ascensió, d'un descens d'una muntanya, doncs això, no és bon país, mal país. És l'Ivan, amb ell també, que per cert es va recomanar, i ara ho sentireu, una altra muntanya d'aquí de la vall, que també ens recomanava moltíssim el Jaume i que potser serà, doncs, qui sap, el proper objectiu de la cordada del pont de Mahoma. Fins aquí, doncs, ara sí el programa. Avui l'hem fet possible amb Sebastià Poll, amb Josep Maria Bonachí, qui us ha parlat, Josep Sunyer, i com sempre, amb el record de la resta de companys de cordada, l'Òscar Cadiac, el Jordi Mena i el Ricard Fernández, que avui no han pogut ser nosaltres, però també han estat ben presents. I a la part tècnica, com sempre, a Estudis Centrals de Tarragona Ràdio, Lluís Comas. Tanquem aquest programa dedicat al gran amic Jaume Ramon. Els sobrins, què tal? Bé, molt bé. No, doncs és una muntanya d'allí bastant típica i bastant xula, i al final tota aquella comarqueta d'allí, doncs jo personalment és la que més m'agrada del parc. Tot el que hi ha al voltant d'Estelló, cap al Portarroi, tot el circ que fa cap al Neres, Gavatxos, tot allò, doncs superxulo. I quan t'assomes a l'altre costat, que veus Capdella i tots els estanys que hi ha, doncs també són xulíssims tot allò. S'han passat el programa dient per culpa teva que això és mal país. Home, és que aquí de mal país n'hi ha una estona, i aquí amb els col·legues sempre ho diem, que això és el país dels rocs. Al final, pedres cap aquí, pedres cap allà, tot és dret, tot és clevat que s'eslliza, bueno, és herba que patina pels catalanoparlants més correctes. Aquí tots escaleu, feu muntanya, clar. Bueno, escalar... Mira, jo penso que tots fem el que podem. Cada un lo seu, doncs, bueno, uns escalen, els altres corren per la muntanya, els altres en bicicleta,
Tot, una mica aprofitar l'entorn que tenim aquí a la Vall de Boí, que al final pels esports d'aventura i els esports així de muntanya, una passada, tot això. Ja ho heu vist vosaltres, que també en feu. Ara vas cap al taxi. Ara cap al taxi. I ara cap al taxi una estona. Sí, a portar gent cap a dalt perquè vegin potencials una mica tot això que tenim aquí, mira. Bona història. Ivan, aquí tinc aquí la punta que porta aquesta gorra de carros de foc. El Manel, anem a parlar. Sabes parlar amb el Manel, va. Bones. Què tal? Com estem? En el pont de Mahoma. Veus? Molt bé, molt de gust. Jo sóc ramader d'aquí de la Vall de Boí, tinc vaques i, bueno, per la feina que mos comporta cap a la muntanya, sí, tot sovint, sobretot a l'estiu. I, bueno... Ets apassionat de la muntanya perquè una cosa és el perfil professional, no?, de conjuminar la part professional de ramaderia, diguéssim, amb la part hobby, diguéssim, també de grimpadeta, les teves excursions. Sí. Ho portes bé, això? Sí, m'agrada tant estiu com hivern, si puc. Passa que a vegades per la feina no es pot tant, però sí, alguna escapada cap a la muntanya, esquiar o a caminar, sí. Ho tens més fàcil a l'hivern o...? Vaig més, bueno... El tema de l'alimentació, suposo, no? Vaig més a la muntanya, potser a l'estiu, però a l'hivern... A l'estiu vaig més per feina, a l'hivern vaig més per hobby, que esquiar i... Sí. Molt bé. T'han comentat avui que nosaltres, no, el Stefan, Josep Maria i jo, no, ens han trobat en una situació que no era una incidència, sinó que per ignorància nostra, diguéssim, hi havia un ramat de vedelles, sí, joves, suposo que són joves, veritat? Sí, xònegues. Xònegues, veritat? Sí. Quina edat té la xònega? És a dir, el concepte de xònega, són... 2 anys? Sí, 2 anys. 2 anys més, no? Sí. Clar, nosaltres baixàvem d'un dia deliciós de muntanya després de fer bivac, no? I clar, la primera impressió que hem tingut és que una d'elles s'agafava embranzida i després tot el ramat, sí, ha vingut, diguéssim, trotant darrere nostra. Què ens pots dir en relació a aquest fet? Bueno, que només vos faltava una capa, ja pa torear. No, perquè després ja... És habitual perquè... Bueno, ja associen, si veuen una persona, pues, que pot ser el pastor i de tant en quant anem a veure'ls i se'ls dona sal i segurament ara ja tocava que hem d'anar un dia a donar-los-n'hi i com que us han vist per allí, diu, igual porten sal. I per això van cap a... Avui ens podem confondre. Jo porto més aquí gairebé ja aquí el barretet gairebé, no, amb 3 pastors, diguéssim, amb 3 ramaders, perfectament, no? Però realment el que volien era... Anem a veure. Jo pensava que igual era per ensovar les motxilles, però bé, després hem vist un bidó que ens heu comentat ara fa un moment, un col·lega teu, que era de sal, no? Sí, el que volien era això. Sí, el motiu era la sal. Quan venen a nosaltres a veure-mos, no mos venen a veure nosaltres. Venen a veure si portem la sal aquesta, perquè de tant en quant, cada 15 dies o por ahí, ells, per un dèficit de minerals a l'herba i tot això... Sí. Seria el mateix que nosaltres, no? Si consumim aigua d'un raig d'aigua a partir de 2.000 metres és aigua de neu, no? Amb la qual cosa poc mineralitzada, vull dir, és el mateix criteri, suposo, no? Sí, una cosa semblant, sí. Molt bé. Una muntanya que ens ha de recomanar, perquè suposo amb el que ens ha comentat el Manel, veritat, hi ha una muntanya, sempre hi ha una muntanya que no assolirem, però sí que hi ha una muntanya que tu ens pots recomanar per aviam si la podem assolir. Pues una que està cap a la zona de Cavallers, que és la Pala Alta del Port. La Pala Alta del Port. El nom que té els mapes i això és Punta Arle. On la situem? Està a la zona de Cavallers, sí, a sobre de Ruimalo, que és un planell que hi ha... Sí, a sobre de Ruimalo. Sí. Direcció al Besiberri Nord, pues una miqueta cap a la dreta. Sí. Per Riumalo han pujat, no?, per fer els Besiberris en alguna ocasió. Per tant, forma part de l'itinerari, Manel, no? Sí. Seria entre el Besiberri Nord i el Pa de Sucre. Manel, alguna altra indicació? No. Que pugem sovint i gaudim de tot el que ens oferiu aquí a la vall, no? Sí, i aviseu quan aneu a la muntanya que us farem portar sal, i aquí anem. No preocupis que tenim en compte. Gràcies, Manel. Bona... Igualment. Bon estiu que vagi bé. I que s'ho passeu Salut. Salut i sempre amunt.